I l'agrupació de parròquies de la Mare de Déu acaba de presentar un llibre homenatge a ell, a Antoni Vedell, un any i mig després de la seva mort. Es tracta d'un recull de textos diversos i d'escrits de persones que el varen conèixer quan va ser rector de les 8 parròquies d'Inca i pobles dels voltants i just abans de ser ordenat bisbe auxiliar de Barcelona. El llibre té l'objectiu de mostrar el testimoni de fe que va donar Vedell en tots els àmbits de la seva vida, tant en la seva feina pastoral com durant la seva malaltia. A la presentació hi han assistit familiars de Vedell i el mateix bisbe de Mallorca, Sebastià Taltaboy. No, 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 i estic molt contenta de que s'hagi publicat i de tenir un fill com el que he tingut. Molt contenta. Va donar, jo diria, el testimoni extrem d'aquest donar sa vida per estimació i per amor, que no hi ha amor més gran que aquell qui dona sa vida, i ell l'havia anat donant, com tots, però en aquells moments d'una manera molt, molt evident i amb tota l'entrega i amb tota la capacitat d'estimació que una persona pot demostrar. Recollir testimonis de cada una de les parròquies, moviments i realitats vives que hi ha a dins l'unitat de pastoral, que són 8 parròquies que es van conformar l'any 2014. Ell, un servidor i uns altres germans preveres varen començar aquesta iniciativa. Era poder recollir el testimoni, no la crònica d'una mort, sinó el testimoni d'una vida entregada.